Més coses. Ahir es va celebrar el Dia Sense Cotxes. A Sueca, l'associació Muntanyeta dels Sants, Acció Ecologista Agro, va impulsar una bicicletada. Desenes de persones participaren en esta iniciativa, a través de la qual es pretenia recordar que la bicicleta no contamina, serveix per a fer exercici, és silenciosa i, a més, no gasta benzina. Els ciclistes van recórrer en bici el centre de Sueca i aconseguiren fer més visible este mitjà de transport. L'organització va comptar amb la participació de persones de totes les edats. Avui és el 22 de setembre, el Dia Mundial Sense Cotxes, i volem gaudir de la ciutat d'una altra manera, que és pedalejant en bicicleta. Voldríem, ens haver agradat, ho havíem demanat, que no tingueren cotxes, per almenys aquest ratet que passegem, que és una horeta, concentrar-nos així a les i a partir de les 7 ficar-nos a pedalejar. Tenim un recorregut que no és massa ample, perquè els nanos puguen, vegeu que n'hi ha moltíssims nanos, que és la idea, se ho passen bé, i tenen una altra mirada de la ciutat. Pedalejant és una ciutat totalment diferent. Sueca seria una ciutat molt més amable, la gent iria al carrer estaria xerrant, es faria més veïnat. Pensem que sí, que sense cotxes, a banda de que contamina i gasta gasolina i tot això, però la ciutat sense cotxes és molt més amable. Ride the trains and went back home to St. Clair Shores before you became a spark down at the yard. You were passing through those hungry years alone. You were just trying to make a living out in Detroit. When you came back off the boat, you didn't want to go anywhere. You sit down at TV in your favorite chair. You watched the big picture fade away down at Harland and Wolf, but you still kept on chopping wood. And you came back home to Belfast so you could be with us like. You lived a life of quiet desperation on the side, going to the shipyard in the morning on your bike. Well, the spark was gone, but you carried on. Did the best you could. You sent for us once, but everything fell through. But you still kept on chopping wood, chopping wood. On the side, going to the shipyard in the morning on your bike. Well, the spark was gone, but you carried on. Well, you did just the best that you could. You sent for us one time, but everything fell through. But you still kept on chopping wood, kept on chopping wood, kept on chopping wood. Look, a man chops wood. You know you did the best you could. Well, everything just fell through. Kept on chopping wood. Chop, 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 chop. Keep on chopping. Chop, chop.